Hola i benvinguts a Nova Tinta. Avui amb nosaltres tenim Ernest Urtasun, diputat al Parlament Europeu per part d'Iniciativa per Catalunya Verds, que està integrat al grup europeu dels Verds. Bona tarda. Bona tarda, què tal? Començant parlant del seu cantó més literari. Quin llibre o llibre ens recomanaria? Bé, a mi m'agraden sobretot l'assaig, no? De tot tipus. No? Llavors jo recomanaria, doncs, per exemple, a la gent interessada en entendre la crisi econòmica, els recomanaria, per exemple, el darrer llibre de Yanis Varoufakis, El Minotaure Global, que és un llibre que explica molt bé la crisi econòmica. O també altres obres, com per exemple la de Thomas Piketty sobre el capitalisme del segle XXI, que també em sembla un llibre molt important. No? I si anem a una vessant més literària, doncs jo us puc dir que soc un fan dels llibres de Manuel Vázquez Montalbán del Carballo, que sempre m'ha agradat. Parlem ara de música. Si ens pogués dir una cançó i un grup, els seus preferits. Ui, això molts, però mira, un que està molt de moda, per exemple, que m'agrada molt, el grup és Arcade Fire, o m'agrada molt Tom Waits. Soc un admirador de Tom Waits, el qual he pogut viure en directe i m'agrada molt. Una cançó que m'agrada moltíssim que es diu All the World is Green, Tot el món és verd, que és una cançó fantàstica. Parli'ns ara de la seva vessant més tecnològica. Quin mòbil té i quina xarxa social utilitza més? Utilitzo un Samsung Galaxy i fins ara jo utilitzava més el Facebook, l'utilitzo des de fa bastants anys, soc més nou en Twitter però utilitzo ara les dues. Parlem ara de joventut. Com es va iniciar en política, a quina edat i per què? Em vaig iniciar en política molt jove, quan tenia 15 anys, i va ser cap a l'any 97, també perquè el PP i l'Aznar van guanyar les eleccions l'any 96 i llavors vaig tenir com la motivació de ficar-me en política per canviar les coses, perquè no m'agradava que la dreta governés el país i per tant vaig decidir implicar-me. També és veritat que jo venia d'una família molt polititzada, de pares militars del sud, i això també va ser una raó important. Ha tingut algun llibre, persona, ídol, frase que l'hagi marcat? Un llibre? Persona, ídol, frase. Bueno, ídols molts, no? Jo he tingut la sort de conèixer molts antics vells militants del SUC, lluitadors antifranquistes que m'han marcat molt, no? Per exemple, te'n diré dos, no? Miguel Núñez i en Sebastián Viera, que són dos lluitadors antifeixistes, antifranquistes, que s'hi van deixar la vida per intentar millorar la societat i per les llibertats socials i nacionals de Catalunya i que em semblen dues persones que són dos referents per mi. Té algun somni? Quin? Algun somni? Bé, en fi, jo estic en política una mica per inquietuds, no? I hi ha coses que em rebel·len i per això estic lluitant. No m'agraden els somnis en abstracte, m'agraden les transformacions concretes. I, per exemple, en la meva tasca al Parlament Europeu m'encantaria, per posar-te un exemple, acabar el meu mandat havent aconseguit tancar els centres d'internament d'estrangers que hi ha avui en dia a la Unió Europea on es vulneren els drets de les persones migrades. Per exemple, un somni concret seria aquest. Ja per acabar, quina és la posició d'Iniciativa davant la recent proposta d'Ada Colau d'impulsar un front d'esquerres a Barcelona per les properes municipals del 2015? I què en pensa vostè a títol personal sobre la reticència d'Esquerra Republicana a entrar a la candidatura unitària per prioritzar la consulta i l'espectre nacional davant el social? No, jo sobre el d'Ada Colau ho hem dit repetidament, creiem que és una excel·lent iniciativa. Creiem que en els darrers anys hi ha hagut una emergència de moviments socials, tant a Catalunya com a la resta d'Espanya, que requereixen que els partits polítics també fem transformacions i siguem capaços d'obrir-nos cap a aquests moviments. Jo crec que una candidatura com la que ha proposat guanyar en Barcelona de moviments socials amb partits de l'esquerra alternatives és molt important. Només serà a través de la conjunció d'aquestes dues forces que ara serem capaços de generar opcions guanyadores. I sobre el fet de la candidatura unitària a les europees, nosaltres no vam voler fer candidatura unitària a les europees perquè nosaltres creiem que no tenim res a fer nosaltres a Europa amb Convergència i Unió, que és una formació que defensa una política en matèria econòmica totalment oposada a la nostra, no? I per tant nosaltres aquesta opció no la veiem des del principi. Bé, doncs moltes gràcies per rebre'ns i fins una altra. Gràcies a vosaltres.